Tenim 7.800 objectes recollits dels punts d'homenatge a les Rambles. Aquests objectes són tant els pelutxos que es van veure a les imatges, però també tenim molts missatges de condol, objectes d'artesania popular, tenim també pancartes que va deixar la gent amb missatges i és això, i tenim aquests prop de 8.000 objectes recollits de la Rambla. Vam fer una campanya de recollida a la nit amb equips d'arxiu de la ciutat, amb els tallers municipals i els serveis de neteja. Aquí, Daniel, ens has deixat un bodegó amb alguns dels objectes més significatius. Sí, doncs d'una banda tenim tots els elements vinculats als cossos d'emergència, siguin Mossos, bombers o equips sanitaris, que van deixar testimoni de la seva participació. Es nota que realment van patir molt les conseqüències de tractar amb l'atemptat en el primer moment. Després també tenim una representació dels pelutxos, que és un element molt recurrent a aquest tipus d'homenatge, que molts tenen missatges dedicats a les víctimes. I després també tenim elements que s'han documentat que són elements d'artesania que la gent va preparar específicament per deixar-los en aquest punt d'homenatge. Per exemple, això, jo estic veient un cor, però no sé si ens pots explicar una mica aquest objecte d'aquí. Aquest cor que està fet amb un skate trencat per la meitat, doncs es va fer improvisadament i tenim un missatge de l'autor que va deixar en record de les víctimes de l'atemptat. Tenim representacions de molts països, en aquest cas tenim aquest instrument musical, creiem que és brasiler, i és una mostra de com els visitants de Barcelona, no només els ciutadans, es van implicar en el cas de l'atemptat. Hem documentat missatges fins en 50 idiomes, tant en anglès, francès, en àrab, xinès, japonès, de tot el món. Els visitants que estaven a Barcelona en aquell moment van voler també deixar aquests missatges de condol cap a les víctimes de l'atemptat. I de fet heu fet una web perquè pugui visitar tothom qui ho vulgui des de qualsevol punt del món. I com va ser aquesta digitalització de tots aquests objectes? Doncs aquests objectes, un cop van estar al museu, van treballar conjuntament amb una empresa d'arqueologia que està acostumada a treballar amb documentació d'objectes i es va documentar tant les anotacions que tenien, els missatges, es van fotografiar, es van mesurar i es van individualitzar, es va posar un número per poder-los localitzar i tenir-los ben controlats, ben documentats. I a partir d'aquí es va crear aquesta web memorial per poder ser consultada per tota la ciutadania. I ara, finalment, què es farà amb tots aquests objectes? Els deixareu aquí? De què ens serviran? Doncs de moment, si es conserven al museu com a documentació d'aquesta resposta ciutadana als atemptats, i en el futur caldrà veure què es faci. Realment tots els objectes es consideren elements patrimonials que s'han de conservar. Sí cal fer una tria perquè alguns van passar molts dies a l'exterior i estan en males condicions de conservació i cal valorar realment quin és el procés per acabar el tractament d'aquests objectes.